Barcelona! Viva! Viva la Madre de Dios! Viva! Amb aquesta passió i devoció, un gran nombre de feligresos van assistir el passat dissabte a la processó de la Mare de Déu de la Mercè. La celebració, que va iniciar la basílica batejada amb el nom de la Verge, va comptar amb la presència de diferents ordres de cavalleria, com el de Malta, el del Sant Sepulcre o el de Sant Jordi de Constantinople. També hi va haver diferents germandats, com la de la Mercè o la de Sant Jaume, que van ser els encarregats de portar la Verge durant tot el trajecte. Va ser un recorregut amb una gran expectació. Tots els feligresos van fer el passeig venerant a la Verge i els dos diaques i el rector tancaven la processó. Primerament es va passejar la Mare de Déu per la plaça Sant Jaume, per posteriorment acabar a la catedral. Allí, en nom del cardenal, el degà de la catedral mossèn Guiteres, va tenir unes paraules dedicades a la Mare de Déu de la Mercè. Un cop finalitzat el discurs, tots els feligresos van tornar a la Verge a la Basílica de la Mercè, que, com és habitual, va ser introduïda d'esquena per poder acomiadar-se de la gent. Ja per tancar l'acte, es va fer una pregària i una benedicció a tots els fidels, que ja tindran d'esperar fins l'any que ve per veure-la passejar pels carrers de Barcelona.